El projecte és solucions de millora i fabricació per a comunitats del Raval. L'entitat és una unió d'entitats, que és de grups de recerca de la Universitat Politècnica de Catalunya, REARC i GICITET, en col·laboració amb una entitat local, Oasi Urbà, que té una llarga tradició de funcionament en el barri. El projecte el que es tracta justament és el repte de la sostenibilitat i resiliència urbana i s'adreça a millorar la qualitat de vida amb solucions senzilles i que permetin també, a més de millorar, formar a l'usuari en la problemàtica i en la solució de mancances en els seus habitatges. És dissenyar i fabricar, conjuntament amb els usuaris, solucions de millora de problemàtiques dels habitatges, de ventilació, d'il·luminació, d'accessibilitat, de llum, tot això, es genera a través d'uns prototips i d'unes solucions que conjuntament fabricarem i aplicarem en comunitats del Raval.